El projecte d'urbanització del Calderí s'ha frenat per adaptar els requisits urbanístics als nous paràmetres que marca el POUM. També es vol fer un nou estudi d'inundabilitat a la zona. Des de l'equip de govern es vol impulsar el projecte amb les màximes garanties i asseguren el compliment de tots els conceptes. Des de l'àmbit d'habitatge i canvis en el percentatge d'habitatge protegit fins a canvis més de l'àmbit de les zones verdes o aquest parc de contorn que hi haurà a tot l'àmbit exterior del futur barri, al qual doncs, s'han d'aplicar uns certs criteris paisatgístics, àmbits com la mobilitat. Bona nit. Precisament aquesta tarda s'ha fet una concentració davant de l'Ajuntament impulsada per la plataforma Salvem el Calderí. Ho han fet per reclamar que es reformuli el projecte. Pau Sepúlveda. Garantir la continuïtat de l'activitat agrícola i la supervivència de les espècies de la zona, que no es toquin els espais verds que actuen com a absorbidors de la contaminació i que es tinguin en compte els criteris d'inundabilitat, han estat algunes de les reivindicacions que s'han fet durant aquesta concentració, una manifestació que ha servit per mostrar el rebuig al projecte d'urbanització del Calderí. Entenem que s'ha de fer una reformulació completa, atenent tant a la legalitat vigent, però també atenent a les prioritats polítiques que creiem que s'han de reformular, s'han de canviar. S'ha d'entendre que Mollet no necessita més gent. Quatre dotacions de bombers han actuat per apagar un incendi al carrer Emili Ninou de Mollet. Una nau particular ha cremat completament una furgoneta, mobiliari i material divers, així com bicicletes i motos. L'incendi s'ha localitzat a la nau i no s'ha extès més enllà de l'interior. En el moment del foc no hi havia ningú a la nau i no hi ha hagut cap ferit. El Mercat Vell acull una exposició de maquetes de ferrocarrils. La mostra vol servir per explicar la història del ferrocarril i està cuidada al detall, replicant les estacions tal com eren als anys 80. Una exposició oberta a tothom que es podrà visitar fins aquest dissabte. Quan la gent gran ve i veu l'estació Montcada-Ripollet o Santa Maria, que parlem de Montcada, com eren als anys 80, uau! No? I llavors el que més els agrada als nanos és això. El fum, la màquina d'aquestes tan grosses, que xiulen. I en esports, Albert, el club Karate Montornès segueix amb el medalles. Exacte, no para. Ara n'han estat tres i totes tres medalles han estat de bronze en combat a la vi infantil i juvenil. Els medallistes han estat Eric Riera, Aiden González i Pau Menéndez. Era un repte per mi i ho he aconsegut. Vaig voler fer pòdio, ho vaig aconseguir. Després de la repesca doncs, tenia dos combats més per aconseguir el bronze, que en l'últim combat ho vaig donar tot. Hola, què tal? Arriba el divendres i el temps ha de ser més aviat tranquil al Baix Vallès. Tindrem alguns núvols al matí, un cel una mica més carregat. Després aquestes nuvolades acabaran marxant, el temps serà, com dèiem, més calmat. I el que també podem destacar és que l'ambient serà ben frescal al matí, també ja en dies posteriors, al cap de setmana. La tramitació del projecte del Calderí a Mollet es troba en aquests moments aturada. Així tot, aquesta tarda, fa una estona, la plataforma Salvem el Calderí ha fet una concentració davant de l'Ajuntament. Pau Sepúlveda, bona nit, ja ha acabat? Bona nit, Alba. Doncs com podeu veure, ara mateix no queda cap de les prop d'un centenar de persones que s'han concentrat fa només uns minuts aquí davant de l'Ajuntament de Mollet per mostrar el seu rebuig al projecte d'urbanització del Calderí, el que és un dels tres pulmons verds de la ciutat. Durant aquesta manifestació s'ha demanat que es garanteixi la supervivència de les espècies que viuen en aquesta zona, però sobretot que no es toquin els espais verds que actuen com a absorbidors de la contaminació del municipi. Així tot, un dels punts més destacats pels manifestants és el de la inundabilitat, ja que, segons ells, es tracta d'una àrea potencialment inundable. A tot això han dit que se'ls ha de sumar també el risc químic per la proximitat d'empreses del sector i també la poca distància que hi ha amb algunes de les carreteres principals del nostre territori. És per tot això que els manifestants han reivindicat que l'urbanització no és la solució, sinó que s'han d'aplicar polítiques que millorin la situació del Calderí. Entenem que s'ha de fer una reformulació completa, atenent
tant a la legalitat vigent, però també atenent a les prioritats polítiques que creiem que s'han de reformular, s'han de canviar. O sigui, s'ha d'entendre que Mollet no necessita més gent, el que necessita és més qualitat de vida per la gent que ja hi som. Recordar que ahir el govern molletà va anunciar la suspensió de la tramitació del projecte d'urbanització del Calderí, ja que faltaven alguns requisits per l'aprovació definitiva en àmbits com, per exemple, l'habitatge de protecció oficial, també la mobilitat, els espais verds o la inundabilitat, entre d'altres. És per això que el consistori ha encarregat un estudi sobre la superfície a urbanitzar, aquesta nova superfície a urbanitzar del Calderí, amb l'objectiu de reduir al màxim la seva impermeabilitat. Oberts a poder tenir aquest informe que complementi l'informe que ja tenim, que va fer la Junta de Compensació i que ha passat tots els xecs sectorials que eren necessaris, tant de l'ACA com d'altres administracions. I per tant, doncs, això, nosaltres som conscients que aquest tema havia generat preocupació, inclús en el si del govern, i per tant, doncs, oberts a poder-lo treballar i poder ampliar la informació que tenim. Es tracta d'un procés que comportarà un cert temps, ja que s'han d'adaptar tots aquests requisits urbanístics. Des de Vallès Visió, però, n'estarem pendents de com s'acaba resolent aquest projecte d'urbanització del Calderí. Moltes gràcies, Pau. I ara fem un apunt de successos, perquè aquest migdia hi ha hagut un petit incendi a Mollet, més concretament al carrer Emili Ninou. Ha cremat una nau particular de 500 metres quadrats. Bombers ha rebut l'avís a un quart d'una i quan han arribat s'han trobat l'incendi a la planta principal de la nau. Ha cremat totalment una furgoneta, mobiliari i material divers, així com bicicletes, motos i bikes. Quan faltaven 20 minuts per la una del migdia, s'ha donat per controlar l'incendi i els bombers han continuat remullant diferents zones, com la de l'Altell, on cremava també cartró, plàstics i fibra de vidre. A les dues s'ha donat per extingit el foc, un incendi que s'ha originat en la furgoneta i que ha cremat l'interior de tota la nau. Han actuat 4 dotacions de bombers, policia local, i també s'ha desplaçat una ambulància que no ha hagut de fer cap intervenció, ja que en el moment del foc no hi havia ningú a la nau. El Consell Comarcal ha presentat a la comarca i especialment al sector empresarial la marca i plataforma de polígons d'activitat econòmica PAEBOR. L'objectiu és posar en valor la col·laboració entre agents econòmics i socials per assegurar la prosperitat empresarial del territori. La taula Vallès Oriental Avança, integrada pel Consell Comarcal, els ajuntaments, patronals i sindicats, ha presentat per primera vegada la pàgina web de la marca PAEBOR, polígons d'activitat econòmica del Vallès Oriental. Aquesta web ofereix informació detallada sobre tots els polígons industrials del Vallès Oriental, incloent-hi metres quadrats, terrenys disponibles i els serveis que s'hi ofereixen. Una taula de concertació, que al final és el que fem amb aquesta presentació de la marca, és una taula on ha d'estar tothom, s'hi ha de sentir identificat, i per tant, doncs, el que intentem és que aquesta marca que avui presentem tothom se la faci seva. A la comarca hi ha 11.500 empreses repartides en 130 polígons d'activitat econòmica. Tot això en gairebé 6.000 espais, dels quals el 19% encara estan disponibles. Des del Consell Comarcal, a més, es treballa per resoldre les mancances que hi ha en alguns d'aquests polígons. Com serien en alguns la fibra òptica, doncs, que s'està treballant també, doncs, per fer arribar la fibra òptica, que és un dels, de les sol·licituds més demandades, però el que tenim sobretot són això, polígons molt consolidats, empreses molt fermes dintre del nostre territori. De fet, el Vallès Oriental és la tercera comarca en superfície industrial a Catalunya i la segona en número de polígons d'activitat econòmica. Idees de negocis n'hi ha moltes i així ho demostra la varietat que trobem als diferents municipis, però potser predominen aquelles que tenen a veure amb restauració o bé roba, per exemple. Ara a Mollet n'hi ha un que ha obert les seves portes i que el seu producte no és material. La molletana Pilar Arbó ha muntat un projecte que ajuda a trobar l'amor. La molletana Pilar Arbó s'ha format en l'ofici de matchmaker i ha creat Enamora't, un mètode per trobar parella amb la seva ajuda. Està pensat per a aquelles persones cansades de buscar l'amor en aplicacions sense resultats. La diferència és que en aquesta agència de matchmaking la Pilar connecta persones afins de manera personalitzada i confidencial, basant-se en els seus valors i desitjos. No és una plataforma on les persones es vegin, sinó que jo sóc la que fa el filtre.
m'he format per fer tot això, i tinc un equip de noies col·laboradores, emprenedores també, i entre totes doncs, fem aquestes valoracions que són força complexes. El tracte és humà, el client tracta directament a mi, client-clienta, candidat-candidata. Enamorat es va crear aquest estiu i la il·lusió de la seva fundadora és convertir-se en l'agència de referència del matchmaking dels Països Catalans. De moment ja s'han format 4 parelles i el perfil de client solen ser persones majors de 40 anys. D'entrada, gent que ha tingut mala sort amb l'amor i per això ara busca una cosa seriosa, professional i estalviar-se tot aquest procés de possibles malentesos, etc. No? Perfil sociocultural mitjà alt i econòmic també mig alt alt també. Perquè clar, això té un cost, té molta feina al darrere, molta formació, passa per moltes persones, perquè volem que quan presentem una persona, una parella, una possible parella, doncs si poden fer match a la primera, que no sigui la segona. Aquest dissabte a les 8 del vespre al celler Essències de Mollet es farà la presentació del mètode Enamora't a la ciutat, uns serveis que continuen després de la primera cita de la parella amb propostes personalitzades d'oci per tal de facilitar la seva connexió. El Mercat Vell de Mollet s'ha omplert de ferrocarrils a diferents escales per commemorar els 170 anys de l'arribada d'aquestes màquines a la ciutat i de la creació del barri de l'Estació de França. Per aquest motiu, l'Associació d'Amics del Ferrocarril de Montcada i Reixac ha portat una petita mostra de les seves creacions, que es podran visitar fins aquest dissabte. Com eren els trens de fa 100 anys? I les estacions han canviat des d'aleshores? Avui en dia podem trobar la resposta en un sol clic, però veure-ho en persona i amb tot detall té un valor afegit. I això es pot fer aquesta setmana al Mercat Vell. A través de les maquetes de l'Associació Amics del Ferrocarril de Montcada es pot fer un viatge al passat i veure que algunes estacions no han canviat tant. Un muntatge que deixa bocabadats a grans i petits. Perquè nosaltres, si veus, reproduïm les estacions tal com eren en el passat. Llavors, quan la gent gran ve i veu l'estació Montcada-Ripollet o Santa Maria, que parlem de Montcada, com eren als anys 80, uau! No? I llavors, el que més els agrada als nanos és això, el fum, la màquina d'aquestes tan grosses, que xiulen. Unes maquetes on no falten detalls, com el fum de les locomotores de vapor o bé passatgers esperant que passi el tren. Tot això controlat remotament i aprofitant tota mena de materials. Aquesta, que és tan gran, és tot amb materials reciclats. ¿Vale? Si ara diré una... És les caixes de pa de molla, és això, els taulells de suro trencats... Bueno, reciclem perquè aquesta escala és molt gran, val? Però normalment treballem en plàstic, 3D i en fusta. Diferents ubicacions i paisatges on les llums també tenen protagonisme. Fins i tot es poden veure els bombers en acció. Una petita mostra que és oberta a tothom i que es podrà veure fins aquest dissabte, 16 de novembre, a 8:15 del vespre. El Festival Itinerant de Cinemes Africans de Catalunya ha fet parada al Mercat Vell de Mollet. Allà s'hi han pogut veure projectats 2 curtmetratges del Senegal que tracten aspectes de gènere com les possibilitats de les nenes al Senegal en la decisió del seu futur. Estel, una ficció del 2021 ambientada en un entorn rural en el qual els rols de gènere tenen molt de pes sobre la capacitat d'una nena per decidir el seu futur, ha sigut el primer dels 2 curtmetratges que s'han pogut veure a Mollet. L'ha seguit La Petite Vendée du Soleil, ambientada al Dakar del 1998 i que parla de la capacitat de resiliència, la valentia i la proactivitat d'una nena de 12 anys amb diversitat funcional enmig d'un ambient empobrit i una família amb dificultats per fer-se encàrrec. Aquestes són les 2 propostes que Mollet ha escollit entre la 20ena de projeccions que ofereix aquest any al FICAC, el Festival Itinerant de Cinemes Africans de Catalunya, sobre temes d'interès general com les migracions, el colonialisme, l'emergència climàtica o el feminisme. El cinema africà no està, no hi és a les sales de cinema, no hi és als circuits comercials i és difícil accedir a un cinema africà. Llavors, bueno, és un dels objectius del FICAC, aconseguir que el bon cinema africà es mogui per les sales de cinema.
Aquest 2024 és la primera vegada que Mollet se suma a la iniciativa del festival i ho fa amb l'objectiu d'acostar l'Àfrica i la seva cultura als veïns. Realment vivim en societats multiculturals, però sembla que cadascú la seva cultura la manté una mica dins de casa. Pensem que ens falta espais on poder-nos trobar i on poder compartir diferents experiències i també doncs, una mica per desmitificar cada món. No? Dins de l'Àfrica no tots són foscors, ni guerres, ni pobresa. Abans de les projeccions, des del FICAC s'ha fet una presentació que ha servit per posar en valor la importància de portar bon cinema africà a Catalunya. El martorellenc Ivan Alloé presenta a Mollet el seu documental sobre la història i vivències de la banda barcelonina de heavy metal Rain. Durant tot l'any 2023, Ivan Alloé ha estat treballant en aquest documental que conté imatges inèdites del grup i entrevistes amb els seus components. Aquesta és una de les imatges que formen part del documental Rain siempre vuelve a llover, del director martorellenc Ivan Alloé. La banda de música Rain va néixer l'any 1998 i es va acomiadar dels escenaris el 2008. Durant tot l'any 2023, Alloé ha estat treballant en aquesta cinta que conté imatges inèdites i entrevistes amb els components que han format part del grup. Descobrirem una pila d'imatges d'arxiu que vaig recopilar des de la banda gravant a l'estudi quan va gravar el primer disc, el segon disc, o si hi ha imatges amb una cantant que tenien abans que el Santi, que es deia Cristina, o si hi ha imatges inèdites de lo que és la banda. També descobrirem a través d'aquest documental què significa pel seu director la banda Rain, que va impactar la seva vida quan tenia 20 anys. I ja va ser com amor a primera escolta, no? Que dic jo, és amor a primera vista, no? Pues amb la música a primera escolta. No? Jo em vaig comprar el disc allà al carrer Tallers i res, als poquets mesos van tocar Martorelles a la Festa Major. I llavors, fixa't, a mi era un grup que m'encantava i dic, ostres, hi toquen a 5 minuts de casa. Pues bueno, vaig anar amb el CD, me'l van signar, els vaig conèixer i a partir d'allà vam fer certa amistat, no? Al llarg dels anys i ja els vaig anar veient a tots els concerts que podia, els anava a veure, no? Ara, Ivan Alloé espera poder seguir portant el documental a festivals del territori per projectar-lo a la gran pantalla. A Mollet, la projecció serà aquest divendres a 6:45 de la tarda en el Centre Cívic de Can Pantiquet. I fem un apunt d'aquesta casa perquè avui, després de l'informatiu, tancarem la ronda de debats polítics centrats en els 4 municipis que formen Vallès Visió. Bona nit, Adrià Rosell. Avui és el torn de Martorelles. Bona nit. Doncs avui tancarem els debats municipals amb els ajuntaments que formen part de Vallès Visió i ho farem amb Martorelles. Com ha vingut sent habitual, cada setmana hem definit 4 blocs diferents. Avui, en el debat, parlarem sobre habitatge, sobre urbanisme, sobre municipi i també sobre civisme. Tot això serà a partir de 9:15, després de l'informatiu. No us ho perdeu. Obrim ara plana esportiva i Albert, la participació del Club Karate Montornès a la Lliga Nacional s'ha tancat amb nota. S'ha tancat amb molt bona nota i això es tradueix en 3 medalles. Ha finalitzat el Club Montornesenc aquesta segona fase de la Lliga Nacional a Tarragona aconseguint aquests 3 medalles. Tots 3 han estat de bronze a la cita i han pres part 8 esportistes. L'Eric Riera s'ha penjat una de les 3 medalles de bronze que el Club Karate Montornès ha aconseguit a la segona fase de la Lliga Nacional a Tarragona. Guanyar 4 dels 5 combats disputats li ha permès trencar una mala ratxa en aquesta competició, en què no pujava al podi des de 2022. Feia molts anys que no quedava tercer ni podio i era un repte per mi i ho he aconsegut. Ara el meu repte és a la gran final, a Albacete, cada podio o entre els 5 primers. Per la seva banda, Aiden González també ha portat un bronze de combat cap a Montornès. En el seu cas, ho ha fet en la categoria infantil. Una medalla que ha sigut tota una fita després de refer-se d'una derrota a quarts de final. I després de la repesca doncs, tenia 2 combats més per aconseguir el bronze, que en l'últim combat ho vaig donar tot. Per mi això és un trofeu, de moment, el meu
el més gran. Finalment, el juvenil Pol Menéndez ha sumat el bronze també en combat. Un bon resultat, tot i que amb una mica de regust agradolç, després de plantar-se a semifinals i està a punt de guanyar. Anava guanyant 1-0 i en els últims 10 segons em va remuntar i ja no vaig poder remuntar una altra vegada. Vaig voler fer pòdio, ho vaig aconseguir, però a mi m'agradaria el pròxim campionat en Pontevedra arribar a la final. Les tres medalles de bronze són un bon resultat pels 8 integrants del Club Montornesenc, que s'han hagut d'enfrontar a lluitadors de clubs de tota Espanya. Hola, què tal? Una situació avui ja més tranquil·la, la que hem tingut pel que fa a la meteo. Tot i això, encara alguns núvols queden entre les comarques de Tarragona i Barcelona, i també les boires, que aquest matí han estat presents a les comarques de Lleida. Algunes no s'han acabat de desfer. Ara bé, deixem enrere ja aquest episodi de pluges que han afectat moltes comarques i que ahir al vespre eren molt importants a l'extrem sud de les Terres de l'Ebre. Per tant, tot tornarà al lloc. Tornarà al lloc el cabal dels rius de l'Ebre, també l'estat de la mar, que serà més plàcid, i anirem amb aquesta dicotomia de tipus de temps, boires interiors o sol a la resta del país. Encara això sí, demà tindrem alguns moments de núvols. I molta gent s'estarà preguntant, doncs amb aquesta pluja estan pujant el nivell dels embassaments? Doncs en alguns casos sí, i de quina manera? Mireu, per exemple, els embassaments de Tarragona, en el cas d'Ulldecona. Fa 2 mesos estava buit completament, doncs fa 15 dies estava al 51% i avui està al 90%, i pujant, acabarà vessant de ben segur el riu de la Sénia. El sistema Sau Susqueda, que abasteix Barcelona i moltes àrees de Girona. Fa 2 setmanes estava al 27% i ara al 29%. No ha pujat gaire perquè a la conca del Ter no hi ha plogut gaire, però sí que ho ha fet, per exemple, a la conca del Llobregat. Fa 15 dies doncs estava al 53% al pantà de la Valls i ara està al 60%. Una bona pujada en el cas de l'Alt Berguedà. El pantà de Siurana estava gairebé buit, 2%, i ara està al 8%. Per tant, no té molta aigua encara, però es va recuperant. El pantà de Darnius només ha pujat 0,5% en aquestes 2 setmanes. O el pantà de Canelles, que és un mar, en el cas de la Noguera Ribagorçana, del 41% al 48%. Per tant, ja diem, els pantans estan recuperant salut. En vista les properes hores, el divendres al matí, molts núvols a les comarques de Tarragona, sobretot a l'Ebre, i encara s'hi produirà alguna pluja. Intermitent, local, poca cosa, no esperem tempestes fortes i també aquestes boires boirades a les comarques de Lleida, més sol a les comarques de Girona i les del Pirineu, i al matí del divendres, que serà bastant frescal. Mireu, hi haurà molts valors, per exemple a Girona, de 5 graus o 0 a Puigcerdà. La tarda del divendres, temperatura que no variarà respecte avui, per tant, moltes màximes de 12 a 16 graus, no pujarà tant a les comarques de Lleida, on la boira hi persistirà, o als núvols baixos. Les pluges de Tarragona marxaran de l'Ebre i a l'Alt Pirineu o Girona farà més aviat sol. I el que dèiem, el cap de setmana molta més tranquil·litat. Boires interiors, sobretot el diumenge, i temperatures que aniran pujant, especialment també el diumenge. Que vagi bé! I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. El projecte d'urbanització del Calderí s'ha frenat per adaptar els requisits urbanístics als nous paràmetres que marca el POUM. També es vol fer un nou estudi d'inundabilitat a la zona. Des de l'equip de govern es vol impulsar el projecte amb les màximes garanties i assegurant el compliment de tots els conceptes. Per un altre costat, aquesta tarda s'ha fet una concentració davant de l'Ajuntament impulsada per la plataforma Salvem el Calderí, que reclama que es reformuli el projecte. Des de l'àmbit d'habitatge i canvis en el percentatge d'habitatge protegit fins a canvis més de l'àmbit de les zones verdes o aquest parc de contorn que hi haurà a tot l'àmbit exterior del futur barri, al qual doncs s'han d'aplicar uns certs criteris paisatgístics, àmbits com la mobilitat. Entenem que s'ha de fer una reformulació completa atenent tant a la legalitat vigent però també atenent a les prioritats polítiques que creiem que s'han de reformular, s'han de canviar. O sigui, s'ha d'entendre que Mollet no necessita més gent.
Quatre dotacions de bombers han actuat per apagar un incendi al carrer Emili Ninou de Mollet. Una nau particular ha cremat completament una furgoneta, mobiliari i material divers, així com bicicletes i motos. L'incendi s'ha localitzat a la nau i no s'ha extès més enllà de l'interior. En el moment del foc no hi havia ningú al seu interior i no hi ha hagut cap ferit. El Mercat Vell acull una exposició de maquetes de ferrocarrils. La mostra vol servir per explicar la història del ferrocarril i està cuidada al detall, replicant les estacions tal com eren als anys 80. Una exposició oberta a tothom que es podrà visitar fins aquest dissabte. I en esports, el Club Karate Montornès segueix sumant medalles. Ara n'han estat 3 a la segona fase de la Lliga Nacional. Totes 3 medalles han estat de bronze. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisio.cat. Nosaltres hi tornem demà a l'hora de sempre. Que tingueu una molt bona nit.